Estem ja amb Jaume Marfany, avui és divendres, avui a aquesta hora ve l'Assemblea Nacional Catalana i el vicepresident Jaume Marfany, bon que ens ve a explicar una campanya que sí. Esteu engegant, que es diu Estem Preparats. Exacte, o sigui, de fet, el divendres passat parlàvem d'una campanya, que era aquella campanya de Declara't de Catalunya, que hem engegat. Temes fiscals, temes... Emmarcada dins d'un projecte, nosaltres ja sabeu que treballem per projectes, emmarcada dins del projecte de desobediència a la sobirania, i avui doncs, el que parlarem és d'una campanya que està emmarcada en el projecte del País de Tots. Mm-hmm. Aquest projecte del País de Tots, que és aquest destinat bàsicament als indecisos, destinat bàsicament a aclarir dubtes, a esvair pors i a sumar gent en el procediment. El cinquè és molt... també és un punt d'aquests que molta gent, sobretot per motius sentimentals, doncs té aquests dubtes, és el de podré seguir sent espanyol, i aquí és on fem entrar també el tema una mica de la llengua, del tema del castellà, és a dir, aquestes opcions que nosaltres sabem que existeixen i que poden ser d'aquesta manera, que és que el castellà, evidentment, continuarà sent una llengua important a Catalunya, una llengua, evidentment, també d'ús de molta gent, com a primera llengua, i després també la nacionalitat.